I començo amb tu, Gerard, preguntant-te per què ha fracassat la immersió? Bé, jo diria que perquè no hi havia cap possibilitat que triomfés. Per què ho dic això? Perquè fins i tot ara, a dia d'avui, encara no hem arribat a un consens terminològic de què vol dir aquesta paraula. Si tu preguntes segurament a la major part dels polítics del nostre país, ells et diran això de la immersió és tenir un capellà que fa la missa en català davant de la seva feligresia que parla constantment en castellà. Ells et diran que això és la immersió, és a dir, tenir un 100% de classes en català. Per mi, però, és una cosa ben diferent. Per mi i per molts altres. Per mi la immersió és un experiment sociolingüístic no només d'aprenentatge, sinó també d'ús d'una llengua minoritzada en un context advers, per dir-ho així. Ja sabem que escola en català és una cosa, immersió és una altra, però, esclar, és que el que tenim a l'àrea metropolitana, o a l'àrea, la de Barcelona i la de Tarragona, o en altres llocs del país, no és això que estic dient jo. Ara estic pensant, una vegada em va dir una persona molt important de la Barcelona, em va dir, escolta'm, és que vosaltres esteu una mica torrats al sud. Diu, per nosaltres, la immersió el que vol dir és que a l'hora del pati ens posem de genolls al sorral, els nostres mestres, perquè els alumnes parlin català entre ells, perquè no tenen prou vocabulari, són alumnes francoparlants, no? O francòfons, per dir-ho així. Això és la immersió. Immersió és que no hi ha cap autobuser catalanoparlant a Catalunya Nord i nosaltres, màgia potàgia, el portem i ve a la Bressola. Anem a un museu i el vigilant del museu parla curiosament català, en un context en què no hi ha catalanoparlants. Immersió exigeix una proactivitat tant dels professionals com de les famílies i una voluntarietat també de les persones immergides que jo penso que aquí no tenim. Per tant, no hi ha consens terminològic i el que tenim aquí no és immersió i, de fet, jo diria que fem una cosa molt estranya, que és enyorar una cosa que tècnicament no hem arribat a tenir mai. O que tenim, potser, en alguns cicles d'infantil, en algunes escoles, algunes mestres que sí que fan immersió, o en algunes aules d'acollida. A secundària, evidentment, això no ho tenim, i a molts cicles de primària tampoc. Per tant, aquesta és la situació. El panorama després de la batalla. Sola, sovint sentim parlar d'un terme que és conjunció lingüística, que el model que tenim és de conjunció lingüística. Què vol dir això? Conjunció lingüística vol dir tots junts, sigui en català, sigui en castellà o sigui bilingüe. Vol dir tots junts. De fet, això és el que tenim. Quan es diu és que no hi ha xarxes a Catalunya, això qui diu? El paper diu que no hi ha xarxes a Catalunya. Efectivament, això ho ha dit durant 30 o 40 anys tota la legislació vigent. Però és que tu a Cornellà, a Llobregat, pots tenir una escola en què les mestres estan molt compromeses i allà sí que hi ha immersió entre cometes o mitja immersió, i tenir un institut a 300 metres on la major part de classes són en castellà i, per tant, estem parlant de xarxes, de facto. Una que funciona en castellà i una que funciona en català, o algunes que funcionen en bilingüe. Per tant, en realitat, tenim el mateix que el País Basc i segurament a Catalunya es fan menys classes en català que al País Basc en euskera, després de 30 o 40 anys. Què diries que determina que en una escola hi hagi més presència del català o menys? Jo penso, la consciència dels equips directius, és a dir, els equips directius, segons el decret de direccions que penja de la LEC, són els encarregats de fer complir la vehicularitat del català. És a dir, en un món ideal no caldria ni inspecció, si hi hagués prou jerarquia, que els equips directius les tenen, per altres coses, la jerarquia, mai per llengua, però. L'altra cosa és professionalitat del claustre, és a dir, consens intern del claustre i de la comunitat educativa, també. És a dir, consens de les famílies. Per tant, fa poc vam veure una escola concertada de Ciutat Vella que deia, ostres, tu, hi ha consens de la comunitat educativa per fer-ho en català. Molt bé. Jo li vaig preguntar al cap d'estudis, però què parlen els nens, en realitat, al pati? 97% en castellà. Doncs jo no sé exactament si això és immersió. No, jo diria que no. Immersió. Per tant, clarament sabem que hi ha una correlació directa entre les qüestions demogràfiques i les qüestions lingüístiques, que això també és una... Ens costa introduir aquesta vessant encara... Sí, perquè nosaltres sempre ho pensem tot en abstracte. Les coses són possibles quan hi ha condicions materials que les fan possibles. Tu dius, la immersió és possible amb l'actual consciència del professorat? Jo et respondria que no. És a dir, jo sempre faig una imatge una mica pertorbadora, però la immersió no és possible sense un exèrcit d'orcs immersors instruïts per Sauron per fer-la. Sí. Jo no voldria culpabilitzar només els mestres i professors, perquè també hem de dir que les lleis es poden complir quan els que les han de fer complir han rebut formació i hi ha un control.
Però és que nosaltres sabem que ara a Magisteri és que no s'està formant, és a dir, no s'explica què és la immersió, ni s'expliquen tècniques immersives, com ho han de fer els mestres i professors si no han estat instruïts per fer-ho. I evidentment ja sabem que la inspecció, ja des de l'època del pujolisme, això no ve d'ara, ni del tripartit, ni de res, no s'ha posat en aquestes qüestions, perquè no volíem problemes. Perquè al final de tot és que no volem conflicte. Tampoc els pares catalanoparlants i independentistes no volen conflicte. A mi una vegada una persona d'un digital molt important va dir, hòstia, tens raó. Quin oxímoron, un digital molt important. Sí, bueno, relativament important, Em diu, clar, és veritat això que dius, perquè quan el Francisco li feia la classe en castellà al meu fill, a la meva filla, perdó, jo no vaig dir res. Dic, clar, ja ho tenim, per això tot ha anat degradant. Sobre la Jo taula. penso que els pitjors fantasmes sempre són els que tenim al nostre cap, però jo penso que la baula dels pares és imprescindible, perquè sense els pares no hi pot haver immersió. De fet, un professor de la Universitat d'Alacant deia és que una de les mentides que ens hem dit és que la immersió només pot ser immersió si és voluntària. I, per tant, tu necessites el consentiment del pare perquè el seu fill sigui immergit. Tu ara imagina't, el teu fill. Tu vols que el teu fill sigui immergit en català, però ell no ho vol. I jo li dic, Fèlix, immersió, immersió. I ell diu, no, castellà, castellà. No, immersió. Com saps que el meu fill es diu Fèlix? Per les xarxes socials. Perquè l'altre dia vas fer una Sí, piulada que era el que seu deies aniversari, allò. sí. No sé si és el gran o el petit, no sé que en tens tres, però no sé què. El petit. Immersió, immersió, immersió. Però perquè tu m'estàs donant permís perquè jo immergeixi el teu fill. Si jo no tinc el teu permís, el dia següent jo tinc el pare de Ciudadanos davant de l'equip directiu posant-me a parir a mi. Per tant, la immersió real, o tal com la concebo jo, només pot ser voluntària. I aquestes són les mentides que ens... Sí, Jo penso que la vida és segregadora. Algun dia potser hauríem d'assumir que la vida ja segrega de per si, perquè tu te'n vas amb els teus consemblants. I també hem d'entendre que una llengua és un ecosistema. És a dir, per què funciona? Doncs perquè el teu ecosistema, l'ecosistema de l'escola del teu fill, no està trencat. Precisament hi ha gent que diu, clar, això és segregació, perquè el vector llengua mai no és el vector principal de cap polític ni de ningú, no? Molt bé. Per tant, aquesta segregació què faran? Minoritzar el català en altres llocs, no? Diran, no, els hem de repartir tots. La llengua hi sortirà perdent. Per tant, hem de decidir si realment el que volem és prioritzar el català i, per tant, una certa segregació en el moment en què tu estàs tan minoritzat que t'encamines a l'assimilació i a ser un sol poble castellà o no. Per tant, aquest és el dilema hamletià que tenim, que haurem de fer potser una cosa que no ens agrada, perquè nosaltres moralment sempre som bons i fantàstics. Però és que, clar, ens hi va la supervivència com a comunitat lingüística. Per tant, què farem? Aquesta és l'autodeterminació educativa important, al meu parer. No? I em sembla que el model que nosaltres, que ara explicarem, té una actitud una mica més bel·ligerant que no tan hamletiana, per dir-ho així. Sí. És que jo penso que tot és debat terminològic. Quan parlem de replegament, és que en realitat jo no faig servir mai la paraula replegament. Jo parlo de crear espais segurs. Si tu a la gent li dius hem de crear espais segurs, tothom et dirà sí, esclar, hem de crear espais segurs. Sí, però és que crear espais segurs a Alacant, que té un 2% de catalanoparlants, tu ja saps què vol dir això. Vol dir crear espais de tribu índia. I això ho hem de dir clarament, sí? Perquè si no, no són viables l'ecosistema. I llavors l'altra cosa que has dit és sí, el català és una llengua d'ascensor social, però tenim un problema, que en un món globalitzat cada cop ho és menys. Que tu tens un 10% de la població de Barcelona que són expats i molts d'ells cobren molt més que jo. No sé si tots, però molts d'ells, i per això, ara és molt menys freqüent que en la transmissió internacional els castellanoparlants triïn el català per parlar amb els seus fills. Abans fins i tot hi havia parelles castellanoparlants, tots dos, que parlaven català amb els seus fills. Això no diria que ha desaparegut del tot, però s'ha reduït molt. Per tant, el català és una llengua encara d'estatus, efectivament no és l'occità, però el català en un món globalitzat té problemes. Quan diem el català ha de ser una llengua útil, sí, fantàstic, però és que moltes empreses catalanes te les estan comprant empreses estrangeres que t'estan desvehicularitzant el català a nivell intern. I això no podem ser aliens a aquesta realitat. Per això sempre parlo de condicions materials, econòmiques, afectives, etc. I sí que és veritat, el país s'explica en català encara, però jo penso que no en fem prou. Amb el poder simbòlic anem cap a la ritualització, llatinització, irlandització, i per mi això no és prou satisfactori. Bueno, per tant, tampoc... Que hem enviat a professors de tecnologia o de biologia a diferents escoles del país a fer aules d'acollida, perquè hi ha hagut aquest reordenament. S'homologuen titulacions, sí. Vull dir que és una... Tu pots tenir un periodista fent classe de català, de literatura catalana a batxillerat. Ja està, això pot passar. Per això nosaltres vam dir, si no tenim relleu generacional, hi haurà jubilacions massives i aviat podrem veure
un professor que ve d'Àvila amb un B2 de català rascat que estarà ensenyant fonètica en els nostres alumnes. Vull dir, Sí, és distòpic, però és així. La necessitat de plantejar realment, no, la cruesa de la realitat del model educatiu no només ve perquè tenim una realitat demogràfica complexa, sinó perquè no tenim la matèria prima, no?, per garantir que el model educatiu immersiu pugui funcionar. Però fixa't una cosa, tu has parlat dels extraescolars, per exemple, que és un àmbit, doncs, ostres, realment ens convindria, no? La senyora Simó, just en època electoral, va fer el decret de règim lingüístic, segurament sabent que ella ja no hi seria, que regulava per primera vegada els menjadors i els extraescolars de les escoles. És a dir, dèiem, teníem immersió i teníem àmbits claus informals que no estaven regulats. Àmbits claus de subcontractació, que ja sabem que subcontractació moltes vegades vol dir manca de control, per tant, castellanització, que no estaven regulats. Per tant, a quin punt de bogeria i d'autoficció hem arribat? Sí. El que passa és que farem allò que puguem fer, perquè hem de tenir clar d'una vegada per totes que nosaltres no decidirem el nostre model educatiu, malauradament, perquè això el decidiran segurament els tribunals espanyols que ens marcaran el terreny de joc. I és trist que com a independentistes haguem de dir això, però és que els mateixos diputats de la CUP et diuen, efectivament, no hi haurà desobediència. Sí, que vinguin i ho diguin, i ho posin i que hi hagi recursos, i que i que hi hagi manifestacions, i que s'expliciti d'una manera claríssima i que se n'assabenti tothom que aquí hi ha una imposició, diguem-ne, etnocultural, no? Però has de preparar la gent, per aquest escenari. Bueno, que la gent no està preparada. He tingut una idea, fundem un partit. Fundem un partit que tingui aquesta idea al centre i anem treballant fins a fer la hegemònica. Això ho has de fer a cops de mall. I a cops de mall vol dir plantejant-los la pitjor de les possibilitats possibles, perquè és que la ment del país no és en aquest estadi. No, està clar. I l'altra cosa és... Però no és veritat això, Gerard, a tots els fronts. Sí, clar. No és aquest el problema que tenim una sensació de fronts oberts i que no hi ha ningú plantant-hi cara, o que són quatre xalats tirant pedres. Deixa'm que posi un petitíssim exemple de per què desconfio tant dels polítics. Quan la senyora Simó, jo vaig parlar amb ella i li vaig dir, podeu fer aquí 10 coses per la llengua catalana sense canviar la llei, sense anar-vos a la presó, per millorar la vehicularitat del català, i una d'elles era, feu un pla d'acollida lingüística del nou professorat als centres. Sabeu que a secundària poden venir de 80 profes, 20 o 30 de nous, no? I dic, l'únic que heu de fer és exigir a les direccions que la primera setmana facin una sessió per explicar als nous profes el projecte lingüístic de centre, que ells ho vetllaran i per què es fa, etc. Si han estat incapaços de fer això, tu em podries fer a mi una llista de les 10 coses que sí que em portarien a la presó? Aquestes 10 coses, creus que me les podries... Ara mateix m'enganxes molt en calent, Ara som una mica lluny d'això. Aquesta és fàcil, no? Però a les Illes Balears... catalans, és facilíssim. A les Illes Balears un 80% de pares a I3 van triar català aquest estiu. Us en recordeu? Amb lo del PP Vox. La qüestió és, la pregunta essencial és, si ho féssim per una immersió real, quin seria aquest percentatge? Perquè a mi m'interessa més el consens social que el consens polític. Perquè el consens social és el que acaba movent el consens polític. Per tant, tens raó, jo vull el consens social, però jo el que vull sobretot és que a la mínima oportunitat, pum, institucionalitzi. Sí, però també passa al revés. Per exemple, tècnicament, això ho diu molt un amic meu, és que hem d'estar satisfets que els socialistes hagin tornat al consens del català, entre cometes, perquè clar, un 80% dels parlamentaris diuen que Catalunya és una nació, o afirmen d'aquella manera. Dic, sí, però tu després et mires les enquestes del CEO i no és un 80% els ciutadans que afirmen que Catalunya és una nació, és un 57% amb lleugera tendència a la baixa. Per tant, això que tu dius passa en un sentit i en l'altre. I en aquesta dialèctica és on hem de jugar i afinar i trobar equilibris sobre què és el que ens convé més. No? I jo, per tant, sóc una persona molt poc dogmàtica i sempre ho dic, jo sóc com el Deng Xiaoping, m'és igual si el gat és blanc o negre, jo el que vull és que caci ratolins i per tant hem de ser flexibles ideològicament sempre per fer allò que ens convingui més. Per mi el nacionalisme és això, Per mi el nacionalisme és ser flexible i fer el que et convingui més com a comunitat cultural i humana. I això els explico jo als líders independentistes i, evidentment, per ells és una altra cosa, no? És joc floralisme, el nacionalisme, doncs no. Impossible. Jo, si no tingués esperança, ja no hauria vingut. I aquesta és una discussió que sempre tinc amb el Gomà. El Gomà ja sabeu que és la Dalí de l'optimisme i sempre dic, però si és que és igual, Enric, optimisme, pessimisme, això és una clivella que no ens interessa. A nosaltres ens interessa proactivitat o passivitat. Per tant, a mi quan em diuen hem de defensar la immersió, dic, tu ets un cabró, perquè llavors el que em vaig a barallar jo amb els equips directius sóc jo, que tècnicament no hi crec en la immersió total, tot i que jo sé que és el millor model, si fos possible, no? És que tothom et diu, no sé què. Sí, però el que necessitem és mobilitzar-nos i per tant, els pares, els partits polítics, les famílies, tothom, això és el que hem... Aquí, teniu al cap dir alguna cosa que no heu pogut dir?
abans de no s'acabi aquesta hora que tenim? Jo, mira, una cosa que sí que volia dir és que sovint tenim la idea que les escoles concertades funcionen en català, o majoritàriament en català, i no és ben bé així. Perquè jo me n'he fet un fart de visitar escoles concertades, començant per Los Hermanos Corazonistas, continuant per les escoles concertades de Sant Cugat, etc., en què el control és tan baix, és a dir, nosaltres paguem des de l'administració 30 i 40.000 euros anuals per professor en escoles que vehiculen majoritàriament en castellà, escoles concertades. Per tant, aquesta idea que l'escola concertada vehicula en català, n'hi ha que sí i n'hi ha que no. L'hem de trencar, aquesta idea tan pujolista d'autoficció. Però jo les he visitat i els profes em parlant a mi en castellà i entre ells també i amb els nanos també.